Aquí trobem... Els arquitectes d'Hàbitat Urbà ultimen els darrers detalls d'aquest drac. Es tracta d'un espai de joc per a infants pintat a terra que formarà part de l'urbanització provisional de la banda sud de la plaça de les Glòries. El disseny és fruit d'un procés participatiu que s'ha dut a terme conjuntament amb vuit centres escolars de la zona en què els alumnes han treballat durant el curs les idees que volien proposar un cop vam tenir tota la informació, eh, bueno, els vam fer, un, vam fer una pluja d'idees i d'aquí van sorgir doncs, què es podria fer, una llista d'idees que es podria fer. I finalment les vam plasmar en dibuixos. Van pensar en, que, en dibuixar un enorme drac que tingués jocs diferents en el cap, a la panxa i a la cua, i que quan tu passessis per sobre poguessis anar saltant d'un joc a l'altre d'una manera molt dinàmica. I aquest n'és el resultat final. En el cap del drac s'ubicaran els jocs vinculats a la ciència i la llum, com un laberint, jocs òptics o una sopa de lletres. En el cos es trobaran els jocs relacionats amb el moviment, com la xerranca o una diana, mentre que l'espai de la cua estarà destinat a jocs creatius. El drac s'ubicarà en aquesta zona de la plaça, on ara només hi ha asfalt, just al costat de la pèrgola. La ciutat vol que aquest espai estigui concretat d'una forma i per tant les escoles també han de rebre alguna cosa a canvi. Llavors aquesta, aquesta idea canvi és eh, compartir idees, formar-se, parlar de com juguen els nens al carrer. Gràcies a aquest procés, els infants de la zona han pogut ser partíceps de la transformació de la plaça de les Glòries i han deixat empremta. Aquesta és només una de les peces que es podran descobrir a les Glòries a partir del 28 de març.